Pintar-se la cara és només un dels tallers que els més petits han pogut fer al Saló de la Infància i la Joventut que s'ha fet aquest dijous i divendres a Bigues i Riells. Però a més de posar color a la cara, els infants han pogut fer servir les mans per construir tot tipus d'objectes, com ara figures de plàstic o elements de decoració nadalencs fets amb aquesta massa. Muñeco de nieve, que l'he fet jo. Amb una massa que allà se fan y entonces he fet boletes i de tot i així se m'ha quedat així. Pues això és una flor i l'he fet al taller i l'he fet amb això, l'he posat en aigua i l'he anat pegant i l'he fet la forma. He fet una blala Nadal i tenia que encerclar les coses que són diferents. Més enllà dels tallers, els petits han pogut participar en tot tipus de jocs, des d'encistellar a fer córrer bicicletes o amagar-se en un llarg tub. I davant dels inflables és on s'ha concentrat més nens i nenes. I és que per alguns, quan visiten el saló, les preferències són molt clares. Jugant i el que m'ha agradat més és els inflables. Estàvem jugant a tirar-nos, a variar. Per jugar i el que m'ha agradat més ha sigut l'inflable al barco. Sí, ha sigut on hi havia més gent i tot. Centenars d'infants han participat en aquesta nova edició del Saló. La principal diferència amb l'any passat és que abans hi havia dos espais diferenciats, un per infants i l'altre per a joves. Aquest any s'ha concentrat tot junt a l'interior del pavelló. Això representa més comoditat dels pares, que no tenen que desplaçar-se dins de dos espais, i ho tenen tot en el mateix. I crec que hem aconseguit una festa prou maca i ja es veu la quantitat de gent, de públic. El dijous al vespre el Saló va rebre la visita d'uns carters reials. Alguns no van deixar passar l'oportunitat de fer arribar les seves peticions a Ses Majestats.